Any 1815, Toló, França. Un centenar de presidiaris compleixen condemna a la presó de Toló. Entre ells es troba un home de cabell fosc i mirada perduda. Té 44 anys. Compleix condemna de 19 anys per robatori i reincidència, a l'intentar evadir-se 4 vegades. Es considera innocent i cruelment castigat. Va robar perquè la seva família es moria de gana. Un dia, cansat d'aquesta dura vida i tan miserable, decideix escapar-se. La seva ment està plena d'odi. El seu cor s'ha endurit amb aquest llarg turment. Després d'uns dies de vagatge sense rumb, arriba a casa del bisbe de Digne, que l'acull, l'ajuda i comparteix amb ell tot el que té, tractant-lo com a germà. Aquesta experiència el fa reflexionar. Decideix que deixarà de banda tot l'odi que sent per la societat i redreçarà la seva vida per convertir-se en un home just i honrat. Ara, davant seu s'estén un món ple d'esperances. El seu nom és Jean Valjean. Jean Valjean ha aconseguit reconduir la seva vida. Ara és un home ric i honrat, alcalde d'un petit poble anomenat Montreuil-sur-Mer. Però les ombres del passat no triguen a retornar. Javert, un policia que havia coincidit amb ell a la presó de Toló, el reconeix durant una celebració i el delata. Valjean es veu obligat a deixar-ho tot i tornar a fugir de la justícia. Abans, però, ha de complir l'última voluntat de Fantine, una de les seves treballadores, a qui, al capçal del llit de mort, li va fer la promesa de que cuidaria i tindria cura de la seva filla, Cosette. Valjean recull, o més aviat compra, Cosette a Cal Thénardier, un mas on Fantine l'havia deixat perquè la cuidessin. Tot i això, el matrimoni l'explotava i l'extorsionava cruelment sense que la seva mare ho sabés. Sota una altra identitat, Valjean s'endú la nena a París per evitar la policia, que encara el busca. Allà, l'adopta com a filla i la cuida amb amor i tendresa, com havia promès a la seva mare. Els dos són feliços. La nena creix i es converteix en una noia. Però ella no és l'única per la que passa el temps. Un dia, Cosette coneix un jove estudiant de dret, Marius, i els dos s'enamoren. Però Valjean, gelós de Marius, no vol que aquest li prengui l'única persona estimada que ha tingut mai. Per això, els dos joves es veuen d'amagat, sense que el pare de Cosette se n'adoni. L'amor per Cosette encega Marius, que no veu a Eponine, una jove humil que també està enamorada d'ell, per molt que sap que mai no serà corresposta. Però estem a l'any 1832, i amb l'entrada de la primavera comencen a arribar corrents revolucionaris que sacsegen París. Lluís Philip I comença a perdre el suport del poble, i la gent murmura contra la noblesa i també contra el rei. Alguns personatges influents, com Lafayette, criden a les armes i a la insurrecció. Un grup d'estudiants, dirigit per Enjolras, responen a aquesta crida i comença a organitzar-se per la imminent revolta. Entre ells es troba Marius, qui té el cor dividit entre el seu deure envers els companys i la revolució i l'amor que sent per Cosette.
L'1 de juny, la mort del general de Mach, molt estimat pel poble, és el detonant de la revolta. Màrius decideix unir-se als seus companys. La gent s'arma i París s'omple de soldats. A l'enterrament d'un gran home es vessarà sang francesa. Després de disturbis i enfrontaments, els estudiants s'atrinxeren a la Rue Saint-Denis, però la calma dura poc. Tot just cau la nit, la Guàrdia Nacional ataca la barricada. L'atac és refusat, però deixa moltes baixes entre els estudiants. Aquests, lluny de perdre l'esperança, es reorganitzen en espera d'un nou atac. Són menys de 50 homes que n'esperen més de 1.000. Màrius, al veure que estan envoltats i a l'entendre que no tornarà a veure mai més Cosette, li escriu l'última carta d'amor que li fa arribar mitjançant Gavroche, un nen orfe que lluita amb ells. Però la carta és interceptada per Valjean, que, al llegir-la, comprèn l'amor de Màrius i s'apiada del pobre jove. Decideix que el salvarà. Un nou atac, aquest cop més fort. Màrius cau ferit. El Jong arriba al moment precís i treu el jove d'aquell infern arrossegant-lo per les clavegueres. Després d'unes hores d'intens combat, es fa el silenci. La llum de l'alba sorprèn a la barricada amb una vista ben diferent de l'esperada. Valjean continua arrossegant Màrius per les clavegueres. A la fi, després d'hores de bagatge sense rumb, quan ja es considera perdut, troba la llum de la sortida. Però a l'altre costat, un perill encara més gran l'espera. És Javert, que l'ha estat seguint a través dels anys. Els dos homes es reconeixen. Valjean porta una pistola per poder-se obrir pas a les barricades. Javert ho veu i sap que el matarà. Els dos homes es miren. De sobte, Valjean tira l'arma a terra i s'entrega a Javert, demanant-li com únic favor que li deixi portar Màrius, que s'està dessagnant, a casa. En aquell moment, Javert comprèn que ha comès un greu error, que l'home que ha estat perseguint tota la vida està penedit de debò i que no és una mala persona. A més, els criminals als que ha vençut eren joves, valents i honestos.
Javert, que és un home recte, i sempre ha cregut en la llei i en l'ordre, ara se sent confús. Desesperat, se suïcida. Valjean, exhaust, no entén el que passa en Javert, però amb un punt queda lliure, s'emporta Marius a casa del seu avi per curar-lo. Els mesos passen. El record d'aquella horrible nit es dissipa a poc. Marius no sap qui el va treure de la barricada. El seu amor cap a Cosette reneix amb més força encara. Els dos es casen al cap d'uns mesos. Tothom està content. Bé, no tothom. Valjean ha aconseguit el que volia. Cosette s'ha casat i ara és feliç al costat de Marius. Però tem que el secret del seu passat pugui tancar la felicitat dels joves. Així que, després de confessar la seva condició de fugitiu a Marius, s'allunya d'ells i se'n va a viure sol. Un dia, arriba a Cosette una carta que diu que el seu pare està greument malalt i que la vol veure. Tot i això, quan hi arriben, ja és massa tard. Valjean s'està morint. Amb un últim esforç, agafa un mocador ensangonat de la tauleta de nit i li allarga a Marius. Aquest el reconeix a l'acte. És el mocador que portava la barricada en record de Cosette, amb el que Valjean li havia netejat les ferides a la claveguera. Només una persona podia tenir aquell mocador, el seu salvador. Tota la veritat passa llavors pels ulls de Marius com un llamp. Però quan es gira, és massa tard. Valjean ha expirat. La seva última voluntat s'ha complert. Amor veient el seu ésser més estimat, Cosette.